moció. Vots a favor? El context actual que es va descriure al ple municipal destaca els guanys astronòmics de les companyies de subministrament i alhora la disminució de la renda. A Catalunya, segons dades de l'IDESCAT d'aquest octubre, més de 358.000 famílies no poden mantenir l'habitatge a una temperatura adequada. En els darrers 3 anys, els serveis socials de Cardedeu han ajudat a més de 140 veïns a pagar l'electricitat, el gas i l'aigua, unes ajudes que sumen més de 60.000 euros, però que encara es consideren insuficients. S'estan atenent els casos de serveis socials, que són els casos que estan controlats del tot, però estic convençut que hi ha quantitat de famílies que s'ho passen molt i molt malament a l'hivern i que encara no estem arribant amb la contundència que caldria, com a servei públic que som, a poder garantir-los aquest dret social. La moció aprovada demana a la Generalitat un augment dels recursos econòmics al consistori per donar resposta a la pobresa energètica de la vila i evitar els talls de subministrament, especialment a l'hivern.